Molt bona nit a tothom i benvinguts al 360 graus. Ja els vam avançar que durant tot aquest mes de setembre dedicaríem el programa a les festes de Santa Tecla. Doncs bé, avui quan és dijous i falten menys de 24 hores per la crida i per tant perquè es dongui el tret de sortir de les festes de Santa Tecla, nosaltres avui ens ocupem i volem saber tots els detalls d'una iniciativa, d'un programa que té per objectiu acostar la festa, les festes de Santa Tecla, a tots els tarragonins. Els estic parlant de la festa per a tothom. Una iniciativa que per avui ens acompanyen tres convidats molt especials. D'una banda, en Ferran Roca, ell és membre de la Festa per a Tothom i bé, una de les persones que ha viscut des de zero aquesta iniciativa. Benvingut. Hola, molt bona nit. Molt bona nit. Al seu costat seu en Josep Boronat, ell és responsable de comunicació de la DAU. Molt bona nit també. Bona nit a tots. I finalment ens acompanya la Victòria Pellegrín, la consellera de Polítiques Socials de l'Ajuntament. Benvinguda. Moltes gràcies, bona nit. Bona nit. Doncs bé, fetes ja les presentacions, comentava ara Ferran que has estat una de les persones que has viscut des de zero, des dels inicis, aquesta Festa per a Tothom. Fa 21 anys que heu engegat aquest projecte. Ens expliques més o menys com va començar i com va sorgir la iniciativa? Bé, jo la primera vegada que participo amb la primera edició d'aquestes 21 que portem ja és per una trucada de l'amic i company Romà Soler, que ell sempre ha sigut l'ànima d'aquest projecte. Treballa a l'Ajuntament i des de l'Ajuntament se fa aquesta iniciativa de fer arribar a la festa a aquelles persones que tenen dificultat per assistir-hi als actes. Llavors, a través d'aquesta trucada faig cap el primer any i el primer any porta un altre i etc. 21 edicions ja, i has dit, perdona, quan presentaves aquesta iniciativa que ja està tan consolidada com és el Festa per a Tothom entre nosaltres. Jo recordo els inicis una mica des de l'Ajuntament i a través del Servei Civil Internacional se feia un camp internacional de treball, això va durar 5 anys, els inicis eren així, voluntaris d'arreu del món que venien a treure la gent majoritàriament de la residència de Sant Salvador i els trèiem a acompanyar-los a les festes perquè poguessin gaudir de les festes. Després d'aquesta primera etapa, se va fer una segona etapa amb voluntariat de Tarragona, amb gent de la ciutat que participava, i també es va ampliar a més gent que la pròpia de la residència, altres col·lectius de gent d'altres discapacitats. I després hi ha una tercera etapa amb la que entra el projecte amb l'Ajuntament, entra l'empresa DAU, que ens ajuda econòmicament i amb material humà, amb un seguit de voluntaris de la pròpia empresa que ens ajuden també a col·laborar amb tota aquesta iniciativa i que ja passa a ser ja no gent que ajuda, sinó que passa a ser una gran penya, un gran grup de gent que participa a les festes. A les primeries, una vintena de persones participant, avui en dia hi ha actes que són 200 o més persones. Ara el Ferran apuntava aquesta col·laboració, aquesta important col·laboració de Dow Chemical. Quin paper hi juga l'empresa aquí, Josep? Bé, Dow, com bé diu el Ferran, se suma al cap de bàsicament 11 anys, dels 21, Dow fa 10 anys, aquest any fem 10 anys que hi col·laborem, i bàsicament nosaltres fem una reflexió sobre una activitat de voluntariat a la ciutat i convoquem els estudiants d'estiu en aquell moment i fem una mica de presentació de possibles activitats de voluntariat i va sortir aquesta, que és quan vam conèixer a les magnífiques persones que lideren aquest preciós i fantàstic programa de voluntariat. Què fem? Conscienciem, sobretot, els nostres empleats i els estudiants d'estiu, tenim un col·lectiu d'estudiants d'estius que estan en el seu últim any de carrera, que no tan sols han d'aportar la part professional i diríem la part tecnològica de la companyia, sinó que podem anar una mica més enllà. Hi ha mancances dintre de la societat que s'han de solventar amb programes de voluntariat, amb el que un pot donar de si perquè ajudi a un col·lectiu determinat a viure unes festes d'una manera tan normal i tan festiva i de sentit de penya, com ens ha ensenyat el Romà Soler, de manera que tots junts puguem ajudar i gaudir d'aquestes festes. Llavors Dow entra en aquest programa de voluntariat en un any determinat i estem tan encantats amb ell i creiem que és un tan bon exercici que continuem treballant en l'assumpte. Llavors aquest any tenim també el col·lectiu d'estudiants que se sumarà amb aquesta part humana de voluntariat en les diferents activitats que s'han organitzat i al mateix temps part dels nostres empleats. Si més no, també la companyia ajuda econòmicament en tots aquests transports especials i amb les despeses que també origina això. Cal dir que els voluntaris de Dow
es junten amb els voluntaris històrics de tota la vida que hi ha hagut a Tarragona i que a través de l'Ajuntament duen a terme i lideren. Vull dir, DAO l'únic que fa és posar-se dintre per ser un col·lectiu més, un col·lectiu important, que el que busca també és que aquests estudiants i aquests empleats tinguin aquesta sensació de necessitat i que realment vegin que estan aportant alguna cosa significatiu. Cal dir que com a exemple hi ha molts estudiants que arriben al seu últim any de carrera, que són joves i que estan acabant i que el seu objectiu principal és la inserció laboral, que quan escolten i que els invitem a un programa de voluntariat d'aquest estil no ho acaben d'entendre. Però realment després aquest retorn, aquesta felicitat i aquest gaudir amb aquest col·lectiu dintre de les festes els fa ser francament molt feliços, que és el que estem buscant. Per tant, aquesta pinya Victòria que s'ha creat, l'objectiu que té principal és conscienciar la població d'alguna manera. Evidentment que sí, conscienciar la població, però sobretot, com bé ja s'ha dit, el que ens importa és aquest intercanvi de valors. És que, sobretot amb l'entorn de la festa, hi hagi una coparticipació, hi hagi un intercanvi dels moments i que tothom per igual hi participi. No volem, o l'objectiu no és que hi hagi unes persones que estiguen al servei d'unes altres perquè aquestes puguin participar activament de la festa, tot i que és l'objectiu, sinó que realment es formi aquesta pinya, que surtin tots com un grup, on tots són iguals, i si bé és cert que uns col·laboren, que la resta hi pugui participar, és el fet aquest de grup, d'amistat, de l'intercanvi de valors que deia inicialment. Hem de dir també que, si més no és l'Ajuntament qui ho promou en aquests moments, penso que l'Ajuntament fa realment de paraigües i que és un programa que té una solidesa i una marxa realment, és completament autònom. I el fet que puguem 21 anys després liderar en cert aspecte aquest programa, per nosaltres realment és un orgull, perquè ja dic, realment té una força i podria caminar perfectament per si sol. Parlàvem ara d'aquesta essència, d'aquesta ànima del projecte. Parlem ara dels continguts, Ferran. En quins actes teniu previstos anar? Com ho organitzareu enguany? Què és el que teniu previst fer? Bàsicament l'organització ja ve donada, ja està tan... Hem trobat els llocs claus de la ciutat, hem trobat la manera més fàcil de fer-ho per tothom i aquesta dinàmica ja ve donada. Normalment sempre el punt de trobada és aquí al Passeig de les Palmeres, on para el trenet, diguéssim, on para el trenet turístic al costat, davant del bingo, i allí es fa la trobada de tothom. Allí paren els autobusos, els cotxes adaptats per fer baixar les cadires, la gent que ve de fora, i allí és el punt de trobada. A partir d'allí anem seguint els actes. Enguany, entre els actes hi haurà la recepció a la Rambla Nova, el dissabte, que aquest dia ja ve tradicionalment lligat amb un dinar, amb un arròs per tothom que hi participa. Tot va començar perquè hi havia gent que mai podia anar a la platja i vam decidir, un dia de les festes el dedicarem per portar la gent a la platja. I ja quan la gent ja va tastar la platja, ja estava una mica, es pot dir, entre cometes, cansada d'anar a la platja, van dir, bueno, el dia de la platja continuarem fent un dinar. I aquest dinar és un dels actes que crec que tothom més espera, perquè és allà on se trobem tots. Seguirem amb el concert familiar de l'Antònia Font i tornarem cap a les Palmeres per poder distribuir la gent cap als seus domicilis. El diumenge, anirem a l'exposició de la Febre de l'Or, de CaixaForum, i a la tarda vespre, veurem les representacions de la plaça Friki. Ja el dimecres hem quedat per fer el cafè Copa i Puro, que és un altre clàssic que ningú es vol perdre, i després al Metropol la companyia El Trot Teatre, que és d'aquí de la Muntanyeta, al Centre de Paràlisi Cerebral, estrenarà una obra de teatre que es diu Pomografia, amb M, de pomografia. Cada any ens sorprenen amb una obra de teatre, ja no perquè siguin ells, sinó una obra de teatre de qualitat. I enguany, a les 9 farem aquest acte, no? I bé, ja el dia de les festes, el dia 23, anirem a veure la processó i, com sempre, ens ubicarem
allí a davant del local de la Colla Jove, al tom del circ, diguéssim, a la baixada de la peixateria. I és un espai que últimament ja ocupem de manera espontània, que la ciutadania ja sap que l'ocupem, que la gent se'l respecta i que sembla que se'l tinguin guardat, no? I allí ficarem tota la gent que pugui veure passar bé el seguici, inclús els elements del seguici, sabent que s'afiquem en aquell lloc, paren i es fan les mostres que fan a tothom, passen a saludar, deixen tocar el bestiari. És un dels moments que més li agrada a la gent també. I això després amb un sopar de bocat, es podria dir, o del que caigui, si no ens plou com altres vegades, anirem a veure el Castell de Focs, i amb el Castell de Focs ja donarem per acabat els actes d'enguany. Suposo que la gent que hi participa en aquest projecte són gent que estima, no?, Santa Tecla, és a dir, que li agrada viure les festes de debò. Sí, jo diria que, sobretot, aquests diferents col·lectius estan molt contents de sortir. Estem parlant que un tant per cent important venen de la llar de Sant Salvador i ells volen celebrar les festes amb nosaltres i realment, com tots els ciutadans, perquè no hem de diferenciar, perquè sempre han dit que nosaltres sortim com una penya festiva, doncs realment ho desitgen. Cal dir que també nosaltres tenim estudiants a Dow Chemical de fora de Tarragona i també els ajudem a que coneixin les nostres festes, que coneixin la nostra cultura i d'aquesta manera també fem de bons ambaixadors. Jo voldria fer una crida per al dissabte proper a les 12 a Tarragona, a la Rambla, perquè és on fem la trobada o a l'inici del Festa per Tothom. I allí ens volem trobar tots els voluntaris, tota la ciutadania, tots els col·lectius, tots al mig de l'eix vertebral que tenim a la